Hola a tothom. Del ple d'aquest mes de febrer, jo crec que destacaria sobretot dos punts importants. El primer és que a poc anirem assolint doncs, les expropiacions necessàries del carrer Tarragona. Perdó. Perquè doncs, aquell carrer finalment es pugui eixamplar i anar seguint l'alineació que ha de tenir, que després doncs, aquell estretor que ara notem quan passem amb el cotxe, doncs després quedarà solventada, tot i que és complicat, perquè encara hi ha gent doncs, que hi viu o algun baix on encara hi ha algun negoci, però a poc es anirà assolint aquesta fita. I el segon punt, i potser és més important, és la modificació que es va fer del Pla General d'Ordenació Urbana, que val a dir que estem contents i molt satisfets de que s'aprovés per majoria absolutíssima, que vol dir que tots els grups van votar-hi a favor. I crec que és en el resultat doncs, de donar totes les explicacions que han calgut i de contestar totes aquelles preguntes i dubtes que tenien els partits polítics. Són modificacions importants perquè per errors han quedat doncs, gent afectada i quan amb un doncs, l'administració, a més, li malmet els seus drets per un error o per una equivocació, la veritat és que era molt trist no poder-ho tirar endavant. I després algunes modificacions com la que allà es va dir, que és la que hem estat treballant i durant molt de temps per buscar la manera jurídica justa i defensable, sobretot defensable, que ningú es pensi que és fàcil fer una modificació, sobretot pel que fa a l'aspecte que ara explicaré, que era que es poguessin legalitzar les ocupacions amb taules, cadires i para-sols de tots aquells espais comunitaris de, sobretot, a la urbanització de Santa Margarita, però que també n'hi ha altres, bars i restaurants de roses i comerços que es veuen afectats per aquesta problemàtica. S'ha trobat un bon redactat que ha estat aprovat doncs, per serveis jurídics i que el que permet és, sempre que hi hagi autorització de la comunitat de veïns, doncs, que el local que estigui o que es vegi afectat al davant per una terrassa, doncs, aquella terrassa sempre lligada, repeteixo, en l'activitat que hi hagi la planta baixa, doncs pugui tenir taules i cadira. Aquesta modificació, no oblidem que ens l'ha d'acceptar i l'ha d'aprovar la Comissió Territorial d'Urbanisme, però entenem que així serà, per tant, esperar aquesta resposta per poder-la aprovar definitivament. I després, les mocions, evidentment, vam donar-hi suport, tant a la devolució de l'IVA com a la vaga del Dia de la Dona, que evidentment doncs, no pot ser, com no pot ser d'una altra manera, nosaltres també doncs, estem d'acord que, en definitiva, i resumint, per la mateixa feina, independent del sexe que tinguis, s'ha doncs, de cobrar el mateix. I fins aquí és on jo crec que estem tots i totes d'acord. I pel que fa al torn de precs i preguntes, en aquest cas, doncs, destacar l'explicació que vaig donar sobretot al començament del ple, en tant en quant hi havia hagut una intervenció que posava en dubte, o arran d'una denúncia, doncs, posava en dubte que l'Ajuntament hagués obrat en conseqüència o que hagués fet bé una obra pública. Vaig voler llegir les conclusions de la tècnica de l'arquitecte municipal, en tant en quant, sobretot, aclaria que ningú havia tingut enriquiment il·lícit, ni l'empresa, ni, evidentment, ningú d'aquest Ajuntament. I penso que és molt necessari avui en dia el poder donar totes les explicacions necessàries i tenir tota la transparència necessària doncs, perquè ningú no pugui tenir ni un bri de dubte de que, evidentment, tothom es pot equivocar, però que sempre després hi ha certificacions i explicacions que justifiquen les actuacions que es fan des de l'Ajuntament de Roses. Gràcies.